Els plaguicides són productes sociotecnològics, són el resultat d'una de les moltes formes de lluitar contra les plagues. La lluita contra les plagues ha estat una activitat desenvolupada des de l'inici mateix de l'agricultura i tres tipus de procediments han estat emprats. Els canvis de les condicions de conreu per tal d'evitar la proliferació de les plagues a determinat moment de la producció agrícola, l'anomenada lluita biològica, és a dir, la proliferació d'enemics biològics naturals dels insectes que afecten els conreus, i, finalment, l'ús de productes amb capacitat de destruir les plagues, és a dir, els plaguicides. Els problemes relacionats amb les plagues van créixer al llarg del segle XIX, amb l'expansió del monocultiu, un ecosistema que afavoreix la proliferació de determinats insectes, i també amb l'increment del comerç internacional i els viatges transoceànics que afavorien la circulació de plagues d'un territori a un altre. Per lluitar contra aquestes plagues van ser desenvolupats tot un nou ventall de plaguicides a les darreries del segle XIX que estaven fonamentats amb l'ús de productes arsenicals, és a dir, productes coneguts per els seus efectes verinosos per als éssers humans. També es van fer servir en aquesta època tota una gran quantitat de productes fungicides, com els sulfats de coure, o gasos fumigadors com el cianhídric, també conegut per les seues propietats verinoses per als éssers humans. I aquests tres grups, productes arsenicals, cianhídric i sulfats de coure, van ser els tres grups més importants de plaguicides en la primera meitat del segle XX, tot abans l'arribada dels nous productes orgànics de síntesi, com el DDT, que vindrien després de la Segona Guerra Mundial. Els productes emprats com plaguicides han estat molt variats al llarg de la història. Inicialment van ser productes d'origen mineral, com els sulfats o els diferents tipus de productes relacionats amb el sofre, d'on ve la paraula genèrica per a indicar l'aplicació de plaguicides, és la paraula sulfatar, o també productes d'origen vegetal, com per exemple extractes de determinades plantes, com pot ser el pelitre. Bé, més endavant, particularment al llarg del segle XX, el desenvolupament de la indústria química, la indústria química de síntesi, va permetre la creació de tot un nou ventall de productes plaguicides, molt d'ells resultats de la síntesi dins d'un laboratori i amb diferents graus d'acció plaguicida i també amb diferents tipus de riscos, més o menys visibles, per les persones treballadores de les fàbriques productores d'aquests plaguicides, també per als treballadors agrícoles i per als consumidors o per al medi ambient en general. L'ús massiu de l'arsenat de plom a Espanya està relacionat amb l'arribada d'una nova plaga, l'escarabat de la creïlla, que va produir-se justament abans dels inicis de la Guerra Civil. Aquest insecte, l'escarabat de les creïlles, és originari del centre de Nord-amèrica i va aprofitar l'expansió del monocultiu de creïlles per tot el món durant el segle XIX, particularment en la segona meitat, per anar estenent-se des del centre dels Estats Units fins a l'est dels Estats Units i des de la costa est a Europa, on va arribar per els diferents ports atlàntics al llarg de la dècada de 1920. Va crear-se un focus molt important a França durant els anys 30. La plaga va creuar els Pirineus l'any 1935, quan un primer focus d'escarabat de les creïlles va detectar-se a Massanet de Cabrenys i aquest primer focus va ser reduït, però els anys posteriors, els anys de
la guerra varen produir que la plaga s'estenguera, al mateix temps que la instal·lació del nou règim franquista imposava noves polítiques agrícoles i industrials d'inspiració feixista que varen crear unes condicions per a l'expansió de l'arsenat de plom com mitjà de lluita contra l'escarabat de les creïlles. El règim franquista va impulsar la producció d'arsenat de plom aprofitant les mines d'arsènic de Galícia. D'aquesta forma, va propiciar el sorgiment de la primera indústria de plaguicides amb una política proteccionista i autàrquica que privilegiava els interessos dels grans propietaris agrícoles. Els plaguicides arsenicals estaven pensats per grans àrees de cultiu i afavorien la concentració de la propietat agrícola amb fortes inversions de maquinària i agroquímics. Van així contribuir a soterrar definitivament la reforma de la propietat agrària defensada pels governs de la Segona República. Els coneguts perills per a la salut de l'arsènic no van ser tinguts en compte en aquest cas i milers de treballadors agrícoles van ser enverinats de forma lenta i silenciosa i probablement mai sabrem quantes persones acabaren mortes per aquesta causa. També hi hagueren nombrosos casos d'intoxicació accidental sense que es prengueren mesures al respecte. Molt més complicat és conèixer els danys a la salut dels consumidors i les conseqüències mediambientals a curt i llarg termini. Hi hagué també una onada de crims amb l'arsènic, donada la facilitat per la seva adquisició que el seu ús general a l'agricultura propiciava. L'ús de l'arsenat de plom va romandre durant molts anys als camps fins a la seva prohibició a la dècada de 1970, quan va ser considerat un producte amb capacitat de produir malalties professionals molt greus. Malgrat les normatives de regulació, restricció o prohibició d'àmbit estatal o internacional, plaguicides com l'arsenat de plom o després el DDT o els organofosforats han estat emprats durant molts anys i de vegades continuen sent emprats en molts països i en molts contextos. De vegades, per la seva coincidència d'interessos amb determinades polítiques, com aquestes polítiques autàrquiques de l'època franquista, o per imposició dels interessos de grans corporacions que poden aprofitar els mecanismes reguladors més febles de determinats països per intentar produir-los i distribuir-los. D'aquesta forma, milers de persones treballadores en el camp són enverinades quotidianament sense cap registre ni mesures de protecció. El consum global de plaguicides no ha deixat de créixer. Són introduïts constantment nous productes en l'agricultura i, segons les estadístiques produïts per la ONU, per la FAO, la quantitat de tones de plaguicides emprats en agricultura continua augmentant fins a l'actualitat. I Espanya, segons les estadístiques d'Eurostat, és, junt amb França, el país europeu amb més consum de plaguicides durant els darrers anys. Un informe recent ha mostrat que a Espanya es fan servir productes plaguicides que han estat prohibits fa dècades, com ha mostrat un anàlisi de l'aigua dels rius on han trobat productes plaguicides que estaven prohibits fa ja molt de temps i que continuen enverinant els rius i el nostre medi ambient.